possible. Sí, jo És la realment promesa i espero que la reclama, complen. la reclama. Ho comentava, allò que escoltes, arribes a la redacció, escoltes l'entrevista, escoltes la frase i dius... A veure el context, no? Ho ha dit, realment ho ha dit, i ho tornes a escoltar i per més que ho escoltes dius, sí, sorprèn que un jugador que normalment no crida l'atenció per les seves declaracions, que no, diu molt contundentment, m'han donat la paraula que em renovaran, espero que ho compleixin, aviam si ho compleixen. És que ho diu amb un somriure que sembla que Al final diu segur tot que està bé, compliran, diu segur que compliran, però ahí queda, no? Hi ha algun tipus de desconfiança darrere fons? Hi ha algun malestar amb el club perquè Jo crec encara que no no han donat aquest pas? Jo crec que no, o vull pensar que no. Jo la sensació que em va donar, que també és molt important, la sensació que tens en persona i en el moment, em va donar una sensació com de tranquil·litat, però que no em prenguin el pèl. Vull dir, jo estic tranquil, de fet... La desconfiança hi és. Sí, Jo estava molt interessat en veure el context amb el que es deia, no? Perquè un cop escrit això dius, bueno, a veure com ho ha dit, no? I de quina manera ho ha dit o com ha estat la pregunta. I m'ha sorprès també. Sí. M'ha sorprès perquè ell no és un jugador reivindicatiu, és un jugador que sempre està al marge inclús de les polèmiques dels mitjans. I, bueno, sabeu en quin moment està, en quin punt està la renovació? No, jo el que sé és que es farà i que hi ha un acord total i que simplement és qüestió de que es truquin, no? Però potser ja té pressa i bueno, és que també és normal, jo ho entenc. Escolta, és la seva feina, és la seva professió. De totes maneres, és molt just dir que ell va afegir que l'afició del Barça pot estar tranquil·la, que la seva idea és retirar-se a Can Barça si no hi ha cap contrapunt i cap cosa estranya. Va dir textual, si no hi ha cap cosa estranya, la meva idea és retirar-me aquí. Per tant, tranquil·litat absoluta.